En esa introducción ves que las personas que están aquí seguramente de que no han visto ningún animaleta ahí dins, vol dir que no han podido entrar. Pero nosotros sortim y venimos a los animalets y a las personas que les porten, también a todos, para que el Señor os ayude a sois molt y a vuestra familia. Y le demanem a Sant Antoni Abad, que es el patrón de todos los animales, que os cuide también a él y que ellos vos cuiden a vosotros. El Señor sigui amb vosaltres. Amb el vostre espíritu. Señor Déu nostre, que adorneu-vos de moltes maneres la vostra església amb les virtuts dels sants, que aquest signe de la benedicció en la festa de Sant Antoni Abad protegisca a tots els animalets que ell va estimar i ajuden als familiars que els cuiden a la casa seva o als seus oficis. Tu que vius i regnes, te'l pregues del fet. Amén. Estan tots els passeig, sobretot els passeig atentos. No les tenen ningú. Si poguessin parlar. No les tenen ningú. Tots són gossos. No es que sigui gran, digo, es que ya más acuerdo.